I a més, em passa una cosa, que és que no he recordat mai els meus somnis, mai, fins que em van vacunar del Covid. M'ho dius de debò? Sí, això hauríem de preguntar-li al doctor Trilla, perquè és una cosa que m'inquieta molt. Ets la primera persona que... Sí, i a més ho he comentat i ningú li ha passat... Sí, persones que no hagin somiat mai, i que a partir de les vacunes, perquè a més no és una, són, diguéssim, la primera no em va passar, però jo crec que és una coincidència, té a veure amb l'edat. De somiar, teòricament, somiem tots. El que passa és que sí, no tots recordem els somnis. Jo tenia molta consciència de somiar, i de somiar molt, però de no recordar mai res, però mai vol dir mai, eh?